Hi ha clubs que juguen a futbol i després hi ha clubs que representen una llengua, una classe social i una manera d'entendre el país. El Club Esportiu Júpiter és un dels clubs més perseguits de la història de Catalunya. Un club obrer, catalanista i antifranquista i encara avui continua viu. 12 de maig de 1909, Poblenou, Barcelona. El Júpiter el funda principalment David Mauchant, un treballador escocès establert al barri, juntament amb obrers i joves del Poblenou industrial. I fins i tot el nom del club neix d'un acte popular. Aquell mateix dia s'estava celebrant una exhibició de globus aerostàtics a la platja de la Mar Bella. Un dels globus es deia Júpiter, i aquell nom acabaria convertint-se en un dels símbols més combatius del futbol català. Però per entendre el Júpiter has d'entendre on neix. El Poblenou de principis del segle XX era la Manchester catalana. Fàbriques, barris obrers, sindicats, cooperatives obreres, catalanisme popular. I és exactament dins aquest ambient on neix i creix el club. Molts socis i simpatitzants del Júpiter es movien en entorns sindicalistes i anarcosindicalistes de la CNT, però també dins de moviments republicans, catalanistes i independentistes de l'època. El Júpiter no era un club d'èlits, era el club dels treballadors. I no era qualsevol equip. Als anys 20 i 30 era un dels grans clubs del futbol català. L'any 1925 es proclama campió d'Espanya de segona categoria. Arriba a jugar a segona divisió estatal. I té milers de socis als barris obrers de Barcelona. El Júpiter representava molt més que futbol. El seu escut incorporava les 4 barres catalanes i una estrella. I això, durant la dictadura de Primo de Rivera, era vist com separatisme. El règim comença a vigilar el club i el Júpiter es converteix en objectiu polític. 14 de juny de 1925. El Barça i el Júpiter juguen un partit amistós al Camp de les Corts durant un acte d'homenatge a l'Orfeó català. Però aquell dia passa una cosa molt més gran que un partit de futbol. Quan sona la marxa real espanyola, les aficions del Barça i del Júpiter xiulen massivament l'himne. I immediatament després esclaten aplaudiments quan sona el God Save the Queen britànic. Era una protesta directa contra la dictadura de Primo de Rivera, un acte de rebuig a l'espanyolisme imposat pel règim i també una demostració pública del catalanisme popular. Des d'aquell moment el Júpiter queda marcat definitivament per les autoritats espanyoles com un club rebel i dissident. Quan esclata la Guerra Civil, molts socis i simpatitzants del Júpiter marxen al front amb el bàndol republicà. Fins i tot alguns jugadors quedaran vinculats en la defensa de la república. Com gran part dels barris obrers de Barcelona, el Júpiter queda lligat a l'antifranquisme. La memòria popular explica que als espais vinculats al club s'hi amagaven armes, propaganda clandestina, material polític i fins i tot s'hi feien reunions semiclandestines. I després arriba Franco. El franquisme intenta esborrar completament la identitat del Júpiter. Els prohibeixen l'escut, els obliguen a eliminar els símbols catalans i fins i tot els canvien el nom. El Club Esportiu Júpiter passa a dir-se Club Deportivo Hércules. Literalment intenten fer desaparèixer el club que representava la Barcelona obrera i catalanista. Amb els anys desapareix el Poblenou industrial i el club acaba traslladant-se a la Verneda. Però mai abandona la seva essència. I encara avui la seva afició als reductes gris-grana mantenen viu l'esperit del club. Una afició profundament fidel, antifeixista, catalanista i vinculada al